la jaqueta en concret no està feta. Hi ha coses que sí que... Intentem definir és que el que volem vestir és l'home actual. I dintre d'això, doncs, l'home actual pot tenir des de 20 fins a 60. Hem començat amb productes més o menys bàsics, però a poc a poc estem introduint una mica més de moda i de més. El segment de preu és un segment mig i està confeccionat entre bona part aquí a Espanya i comencem a fabricar fora d'aquí. També a curt termini volem, de cara al 2023, tenir la nostra marca present a un web, vale? Vendre a través de web. I, evidentment, igual que hem crescut en 6 anys, tenim 10 botigues, doncs també tenim un objectiu de continuar creixent en punt de venda.